I així ara d'excursió. El punt de partida és Culla i l'arribada a Benafigos. Pel mig una representació de l'arquitectura popular i un paisatge esculpit durant milers d'anys per una natura pacient. La infiltració del riu Montlleu ens ha deixat unes panoràmiques espectaculars entre el Maestrat i l'Alcalaten que ara recorrerem de la mà de l'autor del llibre Descobrint Penyagolosa, el riu Montlleu. Com en altres ocasions, l'aigua marca el rastre de la ruta d'avui. L'aigua és un escultor precís que modela el paisatge i el transforma de forma permanent. La ruta d'avui ens acosta al curs del riu Montlleu, a terres del Maestrat i l'Alcalaten, a Castelló. El nom del riu és una veu àrab que vol dir muntanya de les fonts, fent referència als nombrosos naixements que l'alimenten. Encara que, paradoxalment, el seu curs està generalment eixut en molts trams. L'aparició recent d'un llibre de rutes senderistes que segueix el rastre d'este riu des del naixement al terme de Puerto Mingalvo a la desembocadura a la Rambla de la Viuda als Ibarsos ens aporta l'argument d'actualitat. Un recorregut de més de 100 quilòmetres del qual hem seleccionat un dels trams més atractius i alhora més desconeguts. Culla, l'antiga capital de la Setena o Comunitat d'Herbatge, és el punt de partida d'esta ruta. Situada a poc més de 1.000 metres d'altura, s'arrecera als peus d'una mola calcària. Els seus carrers s'enfilen des de la part baixa cap al cim del turó per buscar les zones més segures. Per això, a la part de dalt, al voltant de l'església, trobem els racons més evocadors. De fet, en molts moments, així sembla que el temps s'hagi detingut. Gràcies a una acurada restauració, les cases conserven l'esplendor d'altres temps. També les construccions públiques presenten un excepcional estat de conservació. Culla és un poble que ja veu que és un poble més bé medieval. S'està conservant tot el que és la pedra, tot el que és els elements estos antics i s'ha fet una important labor de restauració. El poder evocador de Culla és molt gran. Tan gran que com un imant, les pedres atrauen la mirada del visitant, fascinat a mesura que recorre pausadament els carrerons del poble. Però ens espera la ruta. Deixem el poble per la banda del sud. En esta ocasió ens fan de guia dos amics. A la dreta de la imatge, José Pascual Serrador, senderista contumàs d'estos paratges i l'autor del llibre que ha inspirat esta ruta. I a l'esquerra, amb ulleres, Carlos Ramón, senderista curiós que igual recorre la Serra d'Espadà que la Marina, però que té arrels ben profundes en aquestes terres. Bueno, Carles, avui anem a fer el camí de Culla a Benafigos. Té uns 13 quilòmetres aproximadament i en 4 o 5 hores el farem. Depèn del temps que parem a disfrutar del paisatge. Perfecte. I anem? Sí. Seguim la senyalització del PRB 225, que no deixarem fins que arribem al llit del riu. Abandonem Culla entre parets de pedra seca que delimiten els bancals d'horta que s'escampen al voltant del poble. La mateixa pedra amb què s'alcen els murs que tanquen les terres de pastura del ramat i amb què es fan totes les construccions, des de les més modestes fins les més sumptuoses. Després de coronar la primera lloma i a l'esquerra del camí trobem l'ermita de Sant Cristòfol, una construcció sòlida on el dilluns de Pasqua de Pentecosta se celebra des de fa segles una romeria. Des d'esta posició la mirada es perd de seguida. La vista es desplaça per l'horitzó amb una gran facilitat, acostant-nos les fites geogràfiques. Al sud, Benafigos, la nostra destinació, i cap a l'oest el Penyagolosa i al fons Vistabella. Disseminats per la serra s'entreveuen els masos, al voltant dels quals s'ha girat la vida en estos indrets durant segles. Culla té el terme molt gran des de sempre, o sigui, el casco del poble és xicotet, però el terme és molt gran, entonces pues, la majoria de gent sempre ha estat, la força de la gent ha estat sempre en els masos, o sigui, ha tingut els seus cultius, ha tingut els seus animalets, ha tingut en principi pues, explotacions de ramat oví i ara després pues, més de porcí, però la força sempre ha estat en els masos perquè el terme és molt gran. Al terme de Culla hi ha un centenar de masos habitats. Són edificacions escampades enmig del paisatge nu, abraçats de retalls de bosc i de bancals llaurats. Anem cap al mas de la Xurumbela, on ens trobem amb Ismael Roig, el masover. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal?
Bé. Com va? Bé, vostès també. Molt bé. Venim així a passar el dia. Volem anar al riu Montlleu. És per així, per este camí? Sí, per este camí, eixirem damunt de la Roca Pinyacalba, que és d'on se veu tot el barranc del riu de Montlleu. Ah, molt bonic, no? Sí. Bé, això pues, és bonico perquè hi ha un fondo molt gran ahí i de tan trencat que és el terreno és bonico. Molt bé. Perfecte. Sí. Pues bé, se n'anem a veure que passa el dia. Au. Bon dia. Adiós. El masover, que fa 40 anys que habita en estos paratges, segueix el seu camí. Mentrestant, nosaltres iniciem el